tarannà absolutament respectuós amb les expressions de la societat civil que es anaven manifestant en el sentit de convocar les consultes populars. Hem mantingut aquest tarannà, ha estat la societat civil qui ha promogut això, tot i que sí que és veritat que els més de 200 alcaldes i els 1.800 regidors d'Esquerra Republicana arreu de la nació participen d'aquest procés, com no pot ser d'una altra manera, perquè no estan en absoluts desconnectats de la realitat social dels seus municipis i ciutats. I ara fem més explícit, perquè ara entrem en una altra fase de campanya. Ara entrem a la campanya ja. La convocatòria ja està feta i entrem a la campanya. Hem una campanya de partidaris del sí i partidaris del no. Esquerra, no discutim cap secret amb ningú, és partidari de que Catalunya sigui un estat de la Unió Europea en un futur més o menys immediat. I per tant farem campanya pel sí. Farem campanya pel sí en tots els àmbits, en totes les armes al nostre abast. Des d'explicar a la gent que la independència és profitosa per a la ciutadania de Catalunya, tant des del punt de vista cultural com nacional, però també donant arguments, com ja portem donant, de fet, des de l'any 92, de tipus econòmic o de tipus de benestar per la ciutadania, que serien tots dos, és a dir, una millor economia i unes millors cotes de benestar serien assolides amb més facilitat si Catalunya fos un estat independent. Per això farem campanya pel sí. L'estratègia política ens porta a participar en la societat, amb l'àmplia societat que s'ha mobilitzat per a aquestes consultes, però també en fer el treball polític perquè anem a un estat com el nostre, on moltes vegades, el que malauradament pertanyem, voldria dir, l'estat espanyol, que moltes vegades es contraposa el que és la democràcia a la legalitat, és a dir, han construït una legalitat que fa molt difícil la pràctica de la democràcia amb els seus màxims exponents. Nosaltres continuem treballant política i institucionalment per ampliar les bases d'aquesta democràcia. I en aquest sentit, el Parlament de Catalunya, durant el període de sessions que s'iniciarà al gener, es discutirà la llei de consultes populars portada al Parlament pel Govern de la Generalitat de Catalunya amb una doble finalitat. Una, ampliar les bases de la nostra democràcia. La democràcia de l'estat espanyol és molt poruga, és molt, si em permeteu, infantil encara des del punt de vista de la participació oberta a la ciutadania en els processos de tria, d'elecció, no només dels responsables polítics o públics, sinó també a l'hora de definir els models que volen pel desenvolupament del propi país. Es poden preguntar molt poques coses a l'estat espanyol, i totes baix una única llei, que és la llei de referèndums. A Catalunya farem la llei de consultes populars al Parlament precisament per superar aquesta realitat i per ampliar, si més no a Catalunya, les bases de participació democràtica. Però això també ens servirà per portar l'expressió política de l'independentisme, portar a fer consultes de caràcter més vinculant jurídicament que les que ara aquests dies estem parlant. Aquest procés no ha començat fa 4 dies, aquest procés de les consultes populars i de l'expressió de la ciutadania d'aquest país per la independència. Aquest procés fa molts anys que dura. Si sentiu els arguments, si heu anat amb alguna de les xerrades, reconeixereu amb els mateixos arguments que nosaltres l'any 92 ja vam començar a donar amb el tema dels concerts econòmics. A Espanya les coses van molt lentes i Catalunya no es pot permetre que les coses vagin tan lentes com van a Espanya. Necessitem una reacció i precisament perquè la ciutadania ha arribat a la conclusió de que fa falta aquesta reacció, ens trobem ara immersos en tot aquest procés que ha superat, jo crec que ha sorprès en certa manera tot l'establishment de l'estat espanyol, ha superat amb grau de participació les millors expectatives o les expectatives més negres que els fòrums de Madrid podien arribar a pensar. Alguna cosa està canviant i des d'Esquerra Republicana farem el possible perquè la velocitat de canvi sigui molt més ràpida.